La Bíblia és una recopilació de llibres escrits originalment en hebreu, arameu i grec. Però conscients de la importància de que la gent entengués el que deia en aquests llibres, els jueus van traduir al grec els llibres que els feien servir més, és a dir, el que es coneix com els llibres de l'Antic Testament, ja que la majoria d'ells havien abandonat l'ús de l'hebreu. Aquesta traducció, feta entre el segle III i primer abans de Crist, es coneix com la Septuaginta. Els primers cristians també consideraven fonamental que les escritures estiguessin en la llengua materna de l'oient i no van tardar gaire en fer traduccions a l'arameu, llatí, i fins i tot Bernabé va traduir l'Evangeli de Mateu a l'idioma de l'Índia. Però un cop el cristianisme va créixer i es va anar apartant de les creences que el van fundar, es considerà que les llengües sagrades eren tres, el llatí, el grec i l'hebreu, idiomes que llavors quasi ningú coneixia, deixant doncs el coneixement del que diu la Bíblia en mans dels governants eclesiàstics, que per sustentar el seu poder sobre el poble feien i desfeien com volien, justificant els seus actes i despotisme amb els que ells deien que era un manament de Déu. Quan a l'any 606 després de Crist l'Església Catòlica Romana es va fundar i establir com a entitat independent del reste del cristianisme, aquesta negació de l'ús de les escritures en la llengua del poble es va començar a convertir en una obsessió. El primer poble, la primera gent amb una unitat lingüística, que va quedar fart de tot i decidir que haurien de llegir la paraula de Déu en una llengua entesa per tots, van ser els catalano-occitans, que en aquell temps eren un sol poble, amb una sola llengua. Cap a finals del primer mil·lenni i per molts segles, la llengua que es parlava al sud i al nord dels Pirineus era la mateixa. És a dir, que el que es parlava a Carcassona, Montpellier, Girona o Barcelona s'entenia per igual. La llengua comú era impulsada per la motivació cultural i lingüística dels trobadors, que cantaven en la llengua del poble, tant poesia d'amor com fortes sàtires contra la jerarquia eclesiàstica local. La majoria de les poesies i escrits que ens queden dels trobadors són d'autors del sud dels Pirineus. Inicialment, el gran epicentre cultural se centrava en els Jocs Florals de Tolosa, avui França, un certamen literari instituït a l'any 1323. Després, a l'any 1393, el consistori de la Gaia Ciència es va traslladar a Barcelona. La llengua es va estendre amb la conquesta de les Illes Balears i València, guiades per Jaume I, que era tan català com es pot dir que era occità. Tant els colonitzadors com els guerrers, en gran part, aguerrits lluitadors occitans, curtits en l'art de la guerra després de dècades de batallar contra els invasors francesos, en el que se'n diu la Croada Càtara, van fer extendre el territori d'aquesta llengua, que encara avui alguns filòlegs, tant catalans com occitans, consideren que continua sent la mateixa llengua. Ben conegut que l'art dels trobadors es va estendre i influenciar tota Europa, però el que no es coneix tant és que el seu més gran aliat cultural va ser la Bíblia traduïda a la seva llengua. Aquest va ser un dels motius principals, si no el més important, que va portar que aquest poble fos en aquell temps el centre cultural més important de la cristiandat. A vegades, guiats de la mà dels occitans, altres cops dels catalans, un temps dels mallorquins, i en les darreries de la grandesa de la llengua, el protagonisme el van tenir els valencians. Però què en sabem d'aquesta Bíblia en català? De la que tan poques còpies en queden? Qui la va traduir? Qui la va llegir? Com era aquesta traducció? I per què van cremar la Bíblia i els que la llegien? Abans de respondre, és molt important aclarir que existeixen molts més documents originals d'aquella època sobre com era la vida als Pirineus en els segles XII, XIII i XIV, que documentació de com es vivia aleshores a París o Londres.